Després d'aquests dies nadalencs, ara tocarà esperar un any més per veure imatges com aquestes. El patge reial va passar per Premià de Dalt. L'objectiu era poder recollir la carta amb temps suficient perquè els reis veiessin el que demanaven els nens. I és que els nens van tenir l'opció de decorar la carta allà mateix, en uns tallers habilitats per tractar fins a l'últim detall. Avui comença el gran dia, no? Comença el gran dia pels nens. Avui hem passat totes les dates aquestes de Nadal i avui ja comença el gran dia, doncs, l'arribada del patge per agafar totes les cartes. Aprofitant l'arribada del patge, sempre hi fem aquí aquests tallers amb els quals poden fer la seva decoració de les seves corones, fins i tot omplir i poder tancar les cartes que es portaran els patges. I ja veieu que la cua per donar la carta al patge es va fer immensa, i és que la il·lusió de la canalla desbordava per tots cantons. Bueno, doncs hem vingut aquí a entregar la carta als patges i estem molt contents perquè pensàvem que no arribaríem a temps i per sort hem arribat a temps i veiem que ha vingut tot el barri i així passem al matí. Tot i això, n'hi ha que esperen fins a l'últim moment i volen donar la carta directament als Reis de l'Orient. La cavalcada va començar a les 6 de la tarda pel barri de Santa Anna. La màgia es despertava entre els menuts i els Reis van començar a donar els primers regals en aquest espai Santa Anna. Qui és el teu rei preferit? El negre, el Baltasar. El Gaspar. El Baltasar. El millor rei ha sigut Baltasar. Què has demanat als Reis? Figures de Super Mario. Pues una Nancy. He demanat la Play 4, l'iPhone 8 i una bicicleta. Quantes coses! Ja t'has portat bé aquest any? Sí. iPhone 7. Han d'ajudar més a casa, com tots, però no ens podem queixar. Molt bé. M'han felicitat a l'escola. I a mi? Sí, ya con los deberes yo solito y ya corto muy bien y ahora sé pintar un poco mejor. Posteriorment, a les 7, la cavalcada es va dirigir cap al barri del Remei. I aproximadament cap a les 8, els Reis arribaven al centre de la vila. Els nens esperaven amb la màxima il·lusió i d'allò més ben preparats. No faltava ni un detall. La canalla duia l'equipació reglamentària per a l'ocasió. Finalment, els Reis van arribar a la recentment reformada plaça de la Vila i és allà on els esperava una gran multitud i és on es va fer l'entrega de la clau que obria totes les portes de Premià. Avui és una nit màgica. Agrair a l'Associació Cultural i Recreativa Carnestoltes tota la feina i tots voluntaris i agrair als Majestats Reis Mags que un any més vinguin carregats d'il·lusions i de salut i de feina per a la gent del poble, és el que hem demanat. Portem molts dies treballant, a part de fer el pessebre, portem molts dies treballant perquè la cabalgata surti bé, endreçar les carrosses, monges que s'emboliquen regals, que s'emboliquen les xutxes. Bueno, estem molt contents de tot el que està passant i veig que aquest any hi ha moltíssima més gent que altres anys. Finalment, tots a dormir d'hora i l'endemà a obrir els somnis que van deixar els Reis Mags. Ara, a portar-se bé, a estudiar i a esperar fins a l'any vinent.